el Metropol no es només història, també és part d'una magnífica expressió de l'arquitectura modernista tan arrelada al poble, que ha esdevingut un dels grans referents culturals de Catalunya. Una arquitectura capaç d'abraçar les especialitats més diverses i en les que l'artista i l'artesà fonen els seus coneixements per crear la gran obra d'art. Josep Maria Jusol, l'arquitecte a qui li van encarregar la construcció de la seu del Patronat Obrer, va saber reflectir magistralment l'esperit del modernisme en aquest teatre. Ara us vull presentar el primer candidat del Tarragonès a la nostra candidatura. Ell és l'alcalde de la Secuita i va estar president del Consell Comarcal del Tarragonès en la legislatura anterior. Un alcalde estimat i orgullós del seu poble, que té l'immens privilegi d'acollir una preciosa església modernista, obra, sabeu de qui? També de Jusol, igual que el Metropol. Amb tots vosaltres, l'Eudald Roca. Molt bona tarda, companys i companyes d'Esquerra Republicana de Catalunya i Catalunya Sí. És un honor i un plaer estar aquí. I és encara un honor més gran formar part d'aquesta llista encapçalada per el Pep Andreu i el Lluís Salvador. Per tant, abordem aquestes eleccions amb força, amb molta força, i amb molta més que força, amb molta il·lusió. Perquè aquesta il·lusió, sabem que reflecteix a les cares de la gent. I sabem que reflecteix a les cares de la gent perquè la gent ha de prendre una de les decisions més importants que haurà de prendre com a persona, com a ciutadà i com a país. Estem a punt d'abordar unes eleccions al Parlament de Catalunya, però no unes eleccions qualsevol. Seran unes eleccions plebiscitàries. I aquestes eleccions plebiscitàries només les podem guanyar amb aquest entusiasme que es contagia d'aquesta sala. Jo com a alcalde del meu poble tinc una relació molt, molt afectuosa amb els veïns. Els alcaldes ens agrada molt parlar amb els veïns. I aquests dies que hem estat de campanya amb el Pep Andreu han recorregut molts pobles, com és el meu, però molts pobles de tota la demarcació. I estem trobant aquest escalfor de la gent, aquesta gent que ens diu endavant, no afluixeu, sigueu la nostra veu. I la gent d'Esquerra volem ser la veu de tots. Volem ser la veu dels pagesos que veuen com han de viure de subvencions i els seus fills han d'abandonar la terra. Volem ser la veu dels pescadors amb vedes i cada vegada més gasoil, més sal al cost del gasoil. Volem ser la veu d'aquelles persones, i vosaltres en coneixeu moltes, que s'aixequen cada dia a tret d'alba per anar a buscar feina i no desfalleixen. I l'endemà es tornen a aixecar a tret d'alba per anar a buscar feina. I d'aquelles persones que tenen feina però estan acollonides perquè en qualsevol moment, amb les reformes liberals, la poden perdre. I la poden perdre per dos duros. I aquells mestres que veuen les seves aules cada vegada més atapeïdes, on no se'ls supleixen les baixes, ni les maternitats, ni res de res. I aquells alumnes que estudien com poden, cada vegada amb més mitjans. I aquests alumnes són el nostre futur, són el futur del nostre país. I hem d'aconseguir que de les nostres aules surtin gent preparada, ciutadans lliurepensadors que puguin afrontar el futur del país. Per tant, des d'Esquerra Republicana volem ser aquesta veu. I volem ser la veu dels sanitaris, que voldrien fer molt més i que moltes vegades supleixen amb el seu esforç personal a la mancança de l'administració, plantes tancades d'hospitals, gent gran que espera 5 o 6 anys perquè els canvien una pròtesi de genoll o els operin de cataractes i que ens diuen estan esperant que em mori per estalviar-se la pensió. Doncs no, volem ser aquesta veu i de les mestresses de casa i de tots plegats, de tots els ciutadans de Tarragona, volem ser aquesta veu. Jo vaig de número 6 i és un orgull d'anar de número 6 en aquesta llista. Però si jo no puc ser la veu, estic segur que la Irene ho serà. I si no, ho serà el Paco Gas. I si no, ho serà la Teresa. I si no, ho serà el Lluís Salvador. I segur que el Pep Andreu ho serà. I si podem, ho serem tots 6.
o tots 9 o tots 18, perquè tots són nacionalistes d'anem. I ningú podrà callar aquesta veu d'Esquerra Republicana de Catalunya, perquè amb aquesta nova criatura, amb aquest nou país que ha de néixer, com diu en Joan Tardà, i si ho diu en Joan Tardà és que algú ho havia de dir, ha de néixer mirant cap a l'esquerra, ha de néixer mirant cap a la societat, perquè no canviarem tot perquè tot continuï igual. Volem un país radicalment democràtic i just per tothom, amb justícia social. I per això estem tots 18 aquí al peu del canó. I els 5 reserves també. I ara, companys, ens alegrem molt d'aquest camí que moltes vegades només tenia la nostra empremta. Estiguem molt acompanyats i ens alegrem molt que aquells que remenen les cireres ara treguin les senyeres, ens alegrem molt. L'hem de fer tot junts, però Esquerra Republicana ha de ser una força decisiva, decisiva perquè aquestes polítiques socials i aquestes polítiques de país, de Catalunya lliure, arribin a bon port. I necessitem la vostra ajuda. Moltes gràcies.